Us deveu preguntar com ens hem ficat en este embolic. Bona pregunta. Ho explicaré des del principi. Una de monstres, de Rocío Bonilla. Un audioconte de Bromera. Teodora i jo som bessons. Tenim la mateixa alçada, el mateix color de cabells i les mateixes pigues a la cara, però no ens assemblem gens. A mi m'agraden les mates i la música. A Teodora, jugar a futbol i pintar. Però tenim una cosa en comú. La cosa més favorita de totes les nostres coses favorites sempre ha sigut fer pastissos. Vam començar fent bescuits. Després vam aprendre a fer galletes i pastissos. A voltes ens eixien bons. Com que hem practicat molt, els dolços ja no tenen secrets per a nosaltres. Els dissabtes anem al mercat a comprar els ingredients. Ens encanta passejar entre tots eixos colors i totes eixes olors, el rebombori de la gent i el somriure dels venedors. La senyora Pepa, la de la fruita seca, quan ens veu sempre s'alegra. El senyor Paco, el fruiter, ens regala caramels de maduixa. El senyor Lluís ens fa bromes en la seva parada de comestibles. I Pilarín ens explica com podem trencar un ou sense rebentar-ne el rovell. Ens ho ha explicat 1000 voltes, però nosaltres sempre posem cara de sorpresa. Aquell dia, mentre li compràvem anous a la senyora Pepa, a Teodora se li va escapar la pilota per davall de la lona de la parada. En acatxar-se per a recuperar-la, degué veure alguna cosa que la va deixar petrificada. Quan vaig veure que tenia els ulls com a taronges i la cara pàl·lida com la d'un fantasma, jo també em vaig acatxar a mirar. Per davall del vestit de la venedora eixia una cua verda, tota plena d'escates. Pres de pànic, vaig agafar Teodora de la mà i vaig arrencar a córrer. No havíem arribat ni a la porta del mercat quan va frenar en sec i va exclamar: Pare, que m'he deixat la pilota! Teo, no podem tornar! Tu has vist el mateix que jo, veritat? Però no la puc deixar allà! De manera que ens vam armar de valor i vam tornar arrere. Buscaríem un moment de distracció per a colar-nos davall de la lona i recuperar la pilota. Amagats entre els sacs de la parada del senyor Lluís, observàvem la senyora Pepa per a trobar el moment oportú. El senyor Lluís no ens va veure. Com de costum, feia broma amb els clients. De sobte, els pantalons se li van començar a moure a soles. Ens refregàrem els ulls sense poder creure el que estàvem veient. Del camal li eixia cargolant-se un tentacle gris i viscós. Mig morts de l'esglai, van buscar refugi darrere de les caixes de fruita del senyor Paco. El pobre, en veure'ns tan espantats, va voler donar-nos un caramel, però en abaixar el cap li va caure la perruca i del cap li eixien 2 antenes! Volíem cridar, però estàvem paralitzats. Mentre el fruiter es tornava a tapar les antenes amb la perruca, Teodora i jo ens vam escapar entre la gent. Intentàvem arribar a la parada dels ous per a demanar-li ajuda a Pilarín. Però quan vam mirar darrere de la porta,
Ens vam quedar encara més atònits. En lloc de peus, Pilarín tenia unes enormes garres peludes! No vam parar de córrer fins a arribar a casa. Com s'explicava tot allò? Si no eren humans, devien ser extraterrestres. Zombis? Ogres malvats? Després d'arreplegar informació durant hores, vam arribar a esta conclusió. La senyora Pepa era, en realitat, una Micus sargantanus escatosa, meitat mona, meitat iguana, que tenia una llengua viscosa amb la força de 80 tractors. El senyor Lluís era un perillós espècimen de polpus multiplasmosus amb tentacles urticants i visió nocturna. El senyor Paco era probablement un Homo panerolus atípic amb extremitats de robot bronzidor. Amb les ales desplegades podia arribar a fer fins a 2 metres d'alçada. I Pilarín era una horrible pilosus grenyoide mesclada amb una estranya espècie de grufalus dentudis. Els nostres venedors de sempre eren monstres disfressats de persona! Li ho vam contar a la mare, però no ens va creure. No se n'adonava ningú més, només Teodora i jo. I ara que coneixíem el seu secret, segur que vindrien a buscar-nos. Se'ns menjarien a mos redó. O pitjor, es farien un pastís amb el nostre gat. I, de repent, Teodora va recordar un detall que havia llegit. Els sargantanus, els polpus, els panerolus i els pilosus compartien una afició molt poc habitual. Els encantava menjar pastissos. Un moment, pastissos? Teodora i jo no ens assemblem gens, però coincidim en una cosa. Ens encanta fer pastissos. I últimament els compartim amb els nostres nous amics. Encara que, per si de cas, continuem amagant el gat quan venen de visita. Una de monstres, de Rocío Bonilla. Un audioconte de Bromera. Locució, Nelo Gómez i Victoria Mínguez. Disseny i realització de so, NG Media. Producció executiva, Héctor Miravalls. Coordinació editorial, Sandra Capsir. Bromera.com